cop al camp la Copa Col·legial, perquè com tu deies, és una escola amb bastanta tradició de Copa Col·legial, fa molts anys que participa, aquest any evidentment tornareu a participar, i bueno, com es viu, com són els dies previs, com ho viviu a dins de l'escola? A veure, sí que és veritat que tenim la mala sort que no es pot jugar allà, i llavors resta una mica... S'havia arribat a jugar, eh? Sí, s'havia arribat, però ara no, per soroll... Però escolta, el pati no està tan malament. No, és que no és el problema del pati, sinó que com hi ha veïns, a partir d'una hora determinada ja no deixen fer soroll, i com tenim bona afició no... hi hauria massa soroll, però es viu bé, o sigui, la veritat que hi ha una mica així d'ambient, de veniu a animar, i bueno, s'ha quedat ensumant, l'any passat ja van venir. I venen, perquè ara ho anava a comentar, teniu probablement una de les millors aficions de la Copa, com a mínim de les més cridaneres i de les que més sarau munten, no? Sí. I, bueno, com és per especial per vosaltres poder jugar davant de tanta gent, no? A veure, sí que és molt especial perquè al final són els companys de la teva classe. És lo xulo, no? Sí, són amics. I a més hi ha gent més gran que també et ve a animar, gent de fora de l'escola inclús, i clar, al final un partit així difícil però que et vingui a animar els seus amics, que de normal potser el teu club no venen, està molt bé, la veritat. T'ajuda a guanyar el partit, no? Sí. O almenys ja poder-lo igualar més, o... Sí.